milions de catalans clamem a Europa. Clamem per la llibertat. Tenim set de democràcia. Somiem en trencar les cadenes de l'estat espanyol. Per efectuar una declaració formal de la independència de Catalunya Que empresona els nostres representants. Que ofega la llibertat d'expressió. Clamem contra la repressió, contra la violència. Clamem per una Europa que no s'alimenti de feixisme, d'odi ni de xenofòbia. Que sigui justa i sense corrupció. Una Europa acollidora. un país lliure, pacífic i democràtic. Ara hi tindrem nous representants reclamant el nou país. Europa no pot donar l'esquena a milions de catalans. Perquè mai